tots. Començo ara, anem a començar en la sessió ordinària del plenari de l'Ajuntament de la Font de la Figuera. Comencem el primer punt de l'ordre del dia, l'acte anterior. Si n'hi ha alguna qüestió a afegir. En una intervenció vaig fer jo, la pàgina 23. Al final de todo, un par de comentarios a nosotros. Nosotros pensamos en el pueblo. Nosotros pensamos en el pueblo y en todo lo que le propusiste en los programas. Lo que yo vais a decir va a ser, nosotros pensando en el pueblo y en todos los programas llevamos, nosotros pensando en el pueblo y todos llevábamos en los programas electorales, todos llevábamos los programas electorales, todos los partidos. Nosotros pensando en el pueblo y en todo, y todos llevábamos los programas electorales. Eso es lo que hasta ahora cambiaría. No me deis. Eso te diría así, nunca está. Esta palabra es nosotros, pensando en el pueblo. Y todos llevábamos los programas electorales. Eso veía como importante todos los programas. Y luego se atacaría. Los programas electorales. Los llevamos los programas electorales en la campaña, en la pista. Pues de todas maneras, se podría mucho. No tiene sentido. Això no afecta al forament, perquè no és una correcció. D'acord? D'acord? Passem a votació. Vots a favor de l'acte anterior. Segon punt, resolucions d'alcaldia. Resolucions de la 151 a la 157 del 2015 i de la 1 a la 10 del 2016. Resolució 152, aprovació, pago i nota, intervenció, casa consistorial, inversió financera sostenible 2015, per import de 3.411,08 euros. Resolució número 152, aprovació, pago i nota, renovació i instal·lacions, Joan de Joanes, inversió financera sostenible 2015, per import de 943,31. Resolució número 153, reconeixement i pagament de factures, per import de 40.897,47 euros. Resolució número 154. Aprovació dels pagaments, ajuda, xarxa, llibres, fase primera per al curs acadèmic 2015-2016 per import de 10.156,54 euros. Resolució número 155. Reconeixement i pagament de factures per import de 36.289,21 euros. Resolució número d'alcaldia 156. Instal·lació carpa disco mòbil per a cap d'any a benefici dels festes patronals el dia 31 de desembre de 2015 a 1 de gener. Resolució número 157. Aprovació, contractació, tècnics professionals, tant subjectes al conveni de Diputació com directament per a l'Ajuntament per a l'any 2016. Resolució 1 del 2016. Reconeixement, trienni, funcionari, David Boluda, Micó. Quart trienni. Resolució d'alcaldia número 2. Autorització, dia 23 de gener del 2016, festivitat de Sant Sebastià, a la plaça de l'Església. Resolució número 3 del 2016. Creació d'una bolsa de treball i personal laboral temporal per al manteniment i seguretat de les instal·lacions municipals de l'Ajuntament de la Font de la Figuera, que per ordre de puntuació del lloc en la bolsa és la següent. Primera, Ángel de Dios Caperales, segon, Anón Pascual Rebert, tercer, Esther Alcalá Simó i quart, Vicent Bernal Ullets. Resolució número 4 del 2016. Reconeixement i pagament, retribucions extraordinàries de nòmines de gener del 2016 per import de 1.782,68. Resolució número 5. Reconeixement i pagament de factures per import de 10.290,07 euros. Resolució número 6. Procediment sancionador en matèria de contaminació acústica en relació a l'informe 35/2015 de la policia d'agost de 11
de agosto del 2015. Es de cada responsable de FEDS, a don Ismael Caragull Rivera como representante legal de la comercial Caragull Sisal, anomenada para el mundo. La sanción de multa de 100 euros. La solución de la alcaldía número 7, de aprobación de la liquidación del 2015, que después tiene un punto concreto en el del primer. Resolución número 8, modificación de crédito, modalidad de incorporación de remanentes, per import de 262.784 euros. Resolución número 9, instalación carpa per a celebració carnestoltes amb dismòbil a benefici de festes patronals el dia 20 de febrer del 2016. Resolución número 10, reconeixement i pagament de factures per import de 26.259.56. Resolució número 11. Inici procediment d'adjudicació, contracte, explotació, bar, piscina municipal per a procediment obert, oferta econòmicament més avantatjosa, diversos criteris d'adjudicació. Resolució número 12. Reconeixement i pagament de retribucions extraordinàries en nòmina de febrer del 2016 per import de 1.966.76. Resolució número 13. Sol·licitud per a deixar sense ús comercial el local al carrer Travessia Vicent Tortosa número 11. Resolució número 14. Reconeixement 7 trieni a Montserrat Rebet a Comú. Resolució número 15. Reconeixement i pagament de factures per import de 1.717.01. Resolució número 16. Aprovació expedient, adjudicació, contracte, explotació, bar, piscina, municipal, per procediment obert, oferta econòmicament més avantatjosa, diversos criteris d'adjudicació. I resolució número 17, reconeixement i pagament de factures per import de 22.049,99 euros. Passem al punt número 3, que és la dació en compte de l'informe de morositat corresponent a l'exercici 2015, així com el període mitjà de pagament. Es dona compte de l'informe de morositat i el període mitjà de pagament. D'acord amb el que regula la llei 15/2010, assenyala que si els tesorers ni el seu i si no és interventor de les corporacions locals elaboraran trimestralment un informe sobre el compliment dels terminis que preveu aquesta llei per al pagament de les obligacions de cada entitat local, que inclourà necessàriament el nom i quantitat global de les obligacions pendents en què s'estiguin complint el termini. En vista d'això, aquest Ajuntament ha complit la via de dita informació, l'informe el tenen tots els regidors, i com a conclusió, aquest Ajuntament complís en una mitja de per debaix de 12 dies el període mig de pagament. És a dir, la llei reconeix que hi ha que pagar en els 30 dies el reconeixement de la factura i en els 30 dies següents l'abono de la factura, i aquest Ajuntament està pagant no dins dels 12 dies anteriors, per tant, a una mitja de 30-40 dies, des que la factura té entrat en el registre d'entrada. D'acord? I aquest Ajuntament no té ninguna factura fora del període legal de pagament i no paga ningú, per descomptat no paga ningú tipus d'interès. I això seria el resum de l'informe de morositat, si no té ningú dubte, senyor regidor. Una qüestió? Doncs passem al punt número 4, dació de compte de la liquidació del pressupost 2015, aprovat per resolució d'alcaldia número 7 de 2017. El resum d'aquest pressupost de la resolució de l'alcaldia és que l'Ajuntament té, com a dret reconeguts en la liquidació del 2015, 1.694.825,35, com a obligació reconegudes netes, 1.823.483,51, que ens dona un resultat pressupostari abans d'ajustes de menys 128.658,16, més gastos financers en líquid de tesoreria, que són 382.074,40, ens dona un resultat pressupostari ajustat de 200 en positiu, 53.417,24. Després de magnituds pressupostàries tingudes en compte, entre els deudors pendents de cobro a final de l'exercici, que suposa una quantitat
de 727.733 en 75. Desacreadors pendents de còmput d'aquest ajuntament, que suposa una quantitat, en aquest cas en negatiu, de 139.473 en 69, més els fondos líquidos de tesoreria, a data 31 de desembre del 2015, que són 32.120 en 92, menys una provisió, o el que sol dir saldo de bolso còmput, de 330.453,52, ens dona un remanent de tesoreria per a gastos generals de 567.927,46. Aixòs remanents de tesoreria se li descomptarà, com ha comentat també antes, la resolució número 8, que és d'incorporació de remanents. És a dir, aquests remanents del 2015 que no s'han executat i que estan afectats. Per import de 262.784,10. Per tant, la liquidació del 2015 de l'Ajuntament de la Font de la Figuera arrastra un remanent de tresoreria net per import de 305.143,36. Una qüestió. Passem al punt número 5, expedient de modificació de crèdit número 2, 2016. Té la paraula el senyor secretari del dictamen. De comptes data 15 de març de 2015. S'ha procedit a l'examen de la memòria que precedís relativa a la necessitat de la concessió de crèdits extraordinaris i suplements de crèdit per adoptar pressupostàriament de crèdits en què atendre determinades despeses, així com de quanta documentació s'ha precisat i de l'informe preceptiu emès per la intervenció. I esta comissió, entenent que es tracta de dotar de crèdits en determinades partides pressupostàries per a la realització de despeses específics i determinats, que no permeten la seva demora i a més es troben prou financials amb els recursos que s'especifiquen en la memòria, acorda proposar la seva aprovació al ple de la corporació. Conforme s'adjunta, en un total de 44.401,46, s'afegís a partir de remanents de tresoreria per a fer el pagament de la part de la paga extraordinària de 2012 que es va llevar en el seu moment als funcionaris i personal laboral, que s'afegissin 20.000 euros per a les obres d'adaptació del poliesportiu, del bar del poliesportiu de jubilats, per a contenciosos, judicis contenciosos 6.000 euros més i per a menjar de casa 2.000 euros més. Alguna qüestió? Executar els diners que tingueu vosaltres, una forma que vosaltres treballeu a l'Ajuntament. No estem a favor de la modificació de crèdits que es fa per a contractar els serveis dels advocats i els judicis contenciosos, primera perquè es veiem excessius i segon perquè clar, part dels judicis que s'estan defendent són els que estan per defendre's contra aquests judicis que nosaltres hem posat en contra de les resolucions del ple. Però bueno, més que res perquè són excessius, si no tots tenen dret a defendre aquest ajuntament també. En quant a menjar a casa, nosaltres estem a favor, però estiguem de judicis contenciosos, no votar a som. Molt bé,
Molt bé, moltes gràcies, senyor portaveu adjunt. Evidentment, si no hi haguera contenciosos, no n'hi hauria que ficar diners per a contenciosos. Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? El següent punt de l'ordre del dia, el punt número 6, l'aprovació per part del plenari de l'abonament de la part proporcional de la paga extraordinària de desembre de 2012, d'acord amb la disposició addicional 12 de la llei 48/2015 de 29 d'octubre. Té la paraula la senyora secretària en dictamen. Gràcies. Vista la providència de l'Ajuntament de data 1 de març de 2016 en relació a la devolució de les quantitats encara no recuperades de l'impost deixat efectivament de percebre com a conseqüència de la supressió de la paga extraordinària, així com de la paga addicional de complement específic o pagues addicionals equivalents corresponent al mes de desembre de 2012. Vist que amb data 7 de març de 2016 es va emetre l'informe d'intervenció en relació amb l'existència de crèdit pressupostari adequat i suficient, deixant constància que la situació econòmica financera de l'entitat permet l'abonament de les quantitats implicades. Examinada la documentació que l'acompanya, vist l'informe de secretaria, aquesta comissió entén que es tracta de retornar als empleats públics d'aquest Ajuntament la quantitat encara no recuperada dels imports efectivament deixats de percebre com a conseqüència de la supressió de la paga extraordinària, així com de la paga addicional de complement específic o pagues addicionals equivalents corresponents al mes de desembre de 2012, acorda proposar la seva aprovació al ple de la corporació. Alguna qüestió al respecte? Bé, doncs passem a la votació. Vots a favor? Punt 7. Aprofitaments forestals, subhasta de pastures 2016-2020. Té la paraula el senyor secretari del dictamen. Vist l'expedient instruït per a l'aprofitament de pastures de la muntanya de propis denominat Calerolo i agregats número 94 del catàleg, publicat en el DOC número 7601 de data 20 de gener del 2016. Amb data del 23 de febrer del 2016 es va celebrar la primera subhasta anunciada, quedant-se sense efecte, com que no va concórrer cap postura. Així mateix, 10 dies després de celebrar la primera subhasta sense efecte, es va celebrar una segona, en data 8 de març, en els mateixos tipus de tassació i condicions, i quedar també deserta. I tenint en compte que d'haver-se quedat deserta l'esmentada subhasta de pastures per a la comissió, somet a proposta l'adjudicació a l'Ajuntament i l'Administració, tal com es va adjudicar en l'anterior subhasta celebrada en aprofitaments 2010-2013. Passem, si no hi ha ninguna qüestió al respecte, passem a votació. Vots a favor? Passem al punt número 8, venda de parcel·les del polígon industrial. Té la paraula en el dictamen de la comissió, senyor secretari. Atesa la necessitat de treure a pública subhasta les parcel·les en el polígon industrial, basant-se en reactivar el polígon industrial i l'interès manifestat per industrials que volen establir les seves empreses a la zona d'una banda, i d'una altra, la necessitat que l'Ajuntament té d'obtenir recursos per a fer inversions en el desenvolupament d'aquest polígon industrial. Vull dir l'informe realitzat pel secretari interventor, que informa que per a l'alienació de béns immobles patrimonials de l'Ajuntament es tindrà en compte el que disposa el Real Decret 1372/1986 del 13 de juny, per el qual s'aprova el reglament de béns de les entitats locals. Considerant que per realitzar les obres indicades és necessari i indispensable disposar de la quantitat de 334.225,20 euros, que és l'import de la valoració realitzada pel tècnic municipal de les parcel·les que es pretén alienar, no existeix possibilitat de destinar aquests diners d'aquesta finalitat cap altre recurs que no siga el producte per invertir en el mateix polígon industrial. Les parcel·les que estan a subhasta són 4. Parcel·la M6UA de 2.167,75 metres quadrats. Parcel·la 6UB de 1.904,04 metres quadrats. Parcel·la 6UC de 1.631,24 metres quadrats. I parcel·la 6UD de 2.654,24
2.653,36 metros quadrats. La comissió entén que és necessari reactivar el polígono i proposa la seva aprovació al ple de l'Ajuntament. Una qüestió? Sí. Sí, estem d'acord amb la reactiva del polígono. Estem tots d'acord. Perquè això no m'ha intentat votar a seu favor. En el ple de condicions, se fica així que el pressupost de valoració del nostre immoble està aportat per el tècnic. Nosaltres no hem vist aquest informe de valoració, suposo que ara és un informe de la feina, no? S'ha fet un informe, però no les passes, ho va comentar en el... La comissió, sí. Ho va comentar en la comissió, que era 40 euros que era el preu. Se va dir que el preu era 40 euros, però... Estava l'informe, com si no se va treure, però millor perquè en aquest moment no es va demanar, però estava... Està l'informe del tècnic, està? De l'arquitecte, no sé, no sé. Después, en la cláusula decimocuarta, ¿este para el plec? Sí, el plec, sí, al final. El ayuntamiento podrá grabar el solar condicionado en la medida necesaria para asegurar el cobro local, haciéndolo constar en la escritura y en el registro de la propiedad. El que se aplace el pago, claro, eso no, pues, después se procederá el impago. Si se aplaza un pago, siempre se procederá el impago. ¿Quién inscripción en el registro de la propiedad de la que no compensa hacer? Tal com se farà, això està veient que en millors subhastes o alineacions del problema industrial ha funcionat salvant les distàncies. Però bé, el que s'ha fet és explicar precisament que el que es queda en el registre de la pública, el que es queda és que en el registre és que hi ha una dació, un pendent de pago dependent, evidentment, de quan es produisca. Literalment, ficar la copa del cas subestament primer. Donar-li compte al registre de la propietat, donant-li compte d'això. L'Ajuntament podrà agafar el sol anejado i a mi l'haig de ser per assegurar que com a tot l'acció del costat l'escriptor en el registre de la propietat. Se donarà compte en el cas que n'hi hagi un impago perquè no se produeix que evidentment no se'n podrà treure el registre de la propietat. Igual que per algun i salvar les distàncies quan passa un expedient de l'estació de l'alta fins que no se produeixi no pot veure. No està la textura, l'escriptura del que va ficar-se en el ple no està. Se donarà compte al registre. De totes maneres, aquest ple, com es va comentar, tot el que passa a la comissió està subjecte a qualsevol revisió, valoració per part dels membres de la comissió i qualsevol que considera el futur. Si tu corries alguna cosa que potser no se va comentar a la comissió i que s'hauria pogut escapar quan el problema tècnic... Jo és que, doncs, no m'agradaria que tornava a passar com va passar en una tercera de polígon, per descomptat. A ningú m'agradaria. De fet, si te dones compte, així per exemple n'hi ha un peu de condicions, n'hi ha més afectats, no les coneixes els preus anteriors, ni la resta, però n'hi ha afegits, per exemple, clàusules. En vez de ser l'Ajuntament el que liquida, és el comprador el que ha d'ingressar a l'Ajuntament. Entenguem, si fiquen en aquesta condició, no fiquen a la mateixa quina, que si els 3 mesos de l'escomençament de l'any no paga, incorrerà en interès de mora, de legal dels diners, que ja no se li pot fer. I això són mesures addicionals per al compra. Entre altres, evidentment, totes estan... El pregó no estava tancat, però la comissió se podia, ja mateix en el pregó, se pot afegir qualsevol coseta que garantís el pregó. La pregunta que faig és si ara, per exemple, i si ara, la pregunta que li fa el secretari o el fet de l'oficina, és si ara mateix, per exemple, si ara parcel·la se fa una hipoteca, què està per davant? L'hipoteca o l'Ajuntament? Què està per davant? El cobro. El cobro en cas d'impago, tu ara mateix, si han perdut, per exemple, deixar de pagar l'hipoteca i qui està per davant? L'Ajuntament o l'hipoteca? L'Ajuntament pot, com fica, de fet, pot executar l'Ajuntament. L'hipoteca no, l'Ajuntament és un acreedor. L'hipoteca no, però l'hipoteca te refereixes a l'hora de cobrar. Sí, no. Però si tu la tindràs, imagina't que hi ha la passa en el polígono, paga el 20% d'inici, que és el que té que pagar, i després, acte seguit, fa una hipoteca. D'acord?
deixa de pagar el préstamo, deixa de pagar l'hipotecari del banc, ¿vale? I el patrós us ha pagat, per exemple, un any, i l'altre any però deixa de pagar l'hipotecari. Qui està per davant en el cobro de lo que falta? L'Ajuntament o l'hipoteca? Contesten? Està, evidentment, està sessió, i de fet s'està donant en el cas de... El que passa que no pensa que això és un tema més per a una comissió anterior. Però està l'Ajuntament, perquè el que té que fer l'Ajuntament és, si ho considera oportú, resoldre el contracte. El pagament, estem parlant de béns patrimonials, no estem parlant de béns de domini públic. Per tant, no estan subjectes a ingressos de dret públic que l'Ajuntament pot anar a la via de premi, que és que en aquest cas seria executiva. En aquest cas, com l'Ajuntament actua en les seues prerrogatives, actua com una administració, com un privat més, les opcions que li queda, com a qualsevol veí, és anar a la via judicial. I en aquest cas, el que se grava en l'escriptura, el que se grava és que té un dret de reversió de la parcel·la. I com per ahir en algun moment fica del prego, abonant, quedant-se en concepte de penalització, el que sol dir-se com a clàusula penal del 20%. Però l'Ajuntament, si pot executar-ho i considera en aquest moment, per dir, per això diu, però podrà, dependrà del moment econòmic i de l'estat del pago i de l'import. Pot, en qualsevol moment, com s'està fent ara mateix, que ho van comentar en les parcel·les d'una empresa de polígono que no ha pagat, s'està executant en via judicial el tornar a recuperar aquesta parcel·la. I aquestes són les accions que queda l'Ajuntament, perquè així no actua l'Ajuntament com un ingrés de república, actua com un particular en l'exercici d'intentar cobrar. Claro, no sé quan recuperi esa parcel·la, estarà gravant una hipoteca. Quan recuperi esa parcel·la, estarà gravant una hipoteca, però sí, pues estarà gravant una hipoteca. De totes maneres, ja t'he dit, sí, però sí que sí, deixem-nos al cap, l'Ajuntament l'únic que pot gravar és el terreno i poder recuperar, per això t'he dit que podrà, dependrà de l'estadi. Podrà. Quina és l'opció? El que m'ho sentia. Jo crec que s'ha de fer d'algú, per poder... poder això un poc de més. I jo li puc fer una venda i una hipoteca en aquests temps. Vosaltres. Com? Fer una venda i una hipoteca? No, doncs tu li vens el solar, tu ho cobres sencer i un banc d'hipoteca, o si no, el préstamo que faig al mateix ajuntament. Això ja és decisió de l'Ajuntament, si el que se tracta sempre s'ha fet facilitar el possible industrial que pugui pagar si que ha comptat. Si al final és el mateix, són els interessos del diner que estàs pagant, fica-li l'interès que tu vulguis, però que siga una hipoteca el que se grava a la finca. O sigui, tu quan fas la compra-venta, el que estàs fent és el mateix temps, fas la compra-venta i una hipoteca, que és l'Ajuntament de l'hipotecari. Sí, l'Ajuntament no és un banc, però també no pot fer una hipoteca. Això està per l'inferent. És a dir, l'Ajuntament, doncs, quan fas el pagament... No ho sé, però sí, perquè li puc pegar, perquè a mi algun dia pegar-li una boteta, això. Perquè aquest, doncs, ja hi ha fet un pelo extraordinari d'ací 15 dies. Diverses qüestions. Evidentment, i vostè mateixa ha plantejat alguna altra qüestió, qüestionant, per exemple, el tema dels microcrèdits, perquè quedia era precisament que l'Ajuntament no era un banc, i així se li ha argumentat en la línia en què, dins de les disposicions de l'Ajuntament, poguera fer un plantejament o un altre, i, clar, si estem parlant de molta més quantitat, a banda d'això, evidentment, jo des que estic en l'Ajuntament sempre s'ha parlat d'intentar facilitar el pagament perquè, i més en una situació com l'actual, no va ser senzill que qualsevol empresa que vulgui instal·lar-se en el polígon es trobi més limitacions per part de l'Ajuntament. Ara, això, en l'apartat d'ICE, si el que ja se fica és intentar controlar des de passar la via del premi i que se pugui passar per... com es diu? Lo de diputació que no recorda. L'executiva, no? En aquest cas no entraria en l'executiva perquè no són ingressos. Exactament. Bueno, per això, la forma que tenen de controlar és ixa, clar, després si tenen que anar a via judicial, conforme per altres voltes se para per via judicial. Però clar, hem de pensar també en la bona voluntat en aquest sentit i sobretot intentar ficar facilitats, sempre tenen en compte que, evidentment, l'Ajuntament ha de defensar els interessos públics i, per tant, conforme li dic, si té que anar a la judicial, a la via judicial, jo crec que no serà el cas, i espero que no sigui el cas, i espero que aquestes situacions, que per a ningú són agradables, doncs no tinguin que passar res per ahir. Sí, jo estic d'acord amb les facilitats, estic d'acord, perquè el que no ve clar és el moment que és un impago, que necessita el pago, però les coses estan,
es con recuperar, o sea, poder recuperar el terreno de una forma fácil, pero que eso no significa un impedimento a ningún. Si tenéis que echar no a pagarme, tornar a recuperar el terreno, es que sigue un impedimento. Es volver de alguna forma poder eso, no es lo que tenéis porque no estén igual, pero no es que puedan recuperar el terreno. Sí, jo entenc perfectament, però el que la llei permetís i a l'Ajuntament és una resolució contractual, que quan se produeix el pago, l'Ajuntament, com qualsevol administració i com qualsevol particular, té tres opcions de reclamar el pago, i una vegada el pago s'ha reclamat, però ja no com un informat imperatiu de passiva com un ingrés públic, sinó com una persona, com a verdad, si aquest pago no se produeix, li queda l'alternativa de resoldre el contracte, que això és que està ficat en el pliego. I se resol el contracte i recupera la parcel·la. Quan me diu vostè, és que hi ha una hipoteca. Contrarentis de acreedors preferents, ja seria qüestió. Jo crec que els problemes que han tingut hasta el moment moltes voltes ja no sempre l'Ajuntament. En la història, i no puc parlar de la història que li ha passat a aquest Ajuntament, ha sigut perquè l'Ajuntament ha sigut dormir un poc tiu l'acció en execució d'aquesta resolució contractual. I si no, no s'haurà produït, perquè aquesta resolució contractual s'haurà produït en el seu moment, haurà recuperat la parcel·la, com s'està passant en Hexagon Verd, perdó, en una parcel·la, disculpeu, una parcel·la del polígon, se m'ha escapat, no? I l'Ajuntament està intentant recuperar-la penalitzant el que fica en el preu de condicions un 20% de clàusula penal i abonant la diferència, que també l'Ajuntament, per a poder resoldre la conferència passada, en aquest cas concret, doncs tindrà que abonar una quantitat de més. I això és el que deixa la normativa, la veritat, sempre i quan, i l'altra acció seria intentar que el model industrial pagarà el 100% o que fer una hipoteca, però ja no seria facilitar-li o eliminar el que s'està fent. En qualsevol moment es compartís per una sèrie de coses. Bé, nosaltres és això, en contra de la normalitat sempre que se n'ha dit el polígon. Però ara després, quan vinga això a executar-se i a fer-se totes les coses, o mira bé anar a la persona sin apagada o el que siga, doncs estarem en un altre ajuntament, en un altre tipus, o el que siga. I no poden tampoc deixar a l'hivern per dir-ho quins seran les persones que estiguin a l'Ajuntament si van a fer el que hem de fer o no. Entonces, perquè ha sigut així, no? Entonces, nosaltres encontrarem a votar, però sí que anem a estindre's. I sí que potser que hauria, potser seria convenient consultar a algú que pugui donar una solució millor a això. Perquè jo no la tinc, perquè jo tampoc soc jo abogant i deixem en veure el problema i el dic. Simplement perquè hi ha un debat propi de les sessions plenaris per a contrastar després per a la futura acta, la redacció de l'acta que li compete a aquesta secretaria, perquè quede clar, no entenc que el debat, sobretot perquè moltes vegades no està clar el debat, i l'essència és que van estendre's i concretament, si és capaç de concretar motius, perquè no queda clar per ficar-ho. Perquè no queda clar la recuperació de la parcel·la en el cas d'impacte. Bueno, jo sí que crec que sí que queda clar. La seva passada és una resolució contractual i anar-se a la llei. No, no crec que sigui. És una resolució contractual del 111, el text que m'he fet de la llei. Jo t'ho dic el que jo crec. No queda clar la recuperació de la passada. I això seria el motiu de l'extensió. En cas d'un impacte. Per resumir un poc tot el debat. Simplement per contestar-li, evidentment, quan dos particulars executen una venda de qualsevol altra propietat i l'acord entre els dos propietaris fora el pagament fraccionat per facilitar aquesta venda, doncs evidentment això podria suposar el mateix problema. De totes formes, jo crec que haguem de treballar en una situació com l'actual per intentar donar facilitats perquè això pugui ser possible i perquè es manegi el polígon industrial i, per tant, per això s'ha afegit alguna altra clàusula inicial. Passem a votació. Vots a favor. Abstencions. De l'Ajuntament de la Font de la Figuera al Fons Valencià per la Solidaritat. Té la paraula el senyor secretari amb el dictamen de la comissió.
Vist que el Fons Valencià per la Solidaritat vol orientar els seus esforços a contribuir des de l'àmbit valencià al desenvolupament dels mals anomenats països del tercer món, mitjançant la constitució d'un fons econòmic que financi projectes de cooperació en els països empobrits i campanyes de sensibilització en la comunitat valenciana sobre la cooperació i la solidaritat internacional, contribuint així a l'enfortiment de la cooperació descentralitzada i del moviment municipalista, també en aquests camps, conscients de la seva transcendència en la construcció d'una societat més justa i democràtica. Amb l'objectiu de participar en aquesta finalitat i examinar la documentació que l'acompanya aquesta comissió considera convenient la incorporació de l'Ajuntament de la Font de Figuera, al Fons Valencià per la Solidaritat i acorda proposar la seva aprovació al ple de la corporació. ¿Me van a cuestionar al respecto? Pues, en una banda, son fondos de Valencia, pero la solidaridad y estar también ahí, no sé, creo que cada uno, y sobre todo es un poco personal, cada uno tiene que ser solidario en su dinero y no desde el mes. Después, té la paraula el senyor Cabanes i per favor no interrompisquen el fons. Després, una altra cosa que molt important, perquè ara sí, així n'hi ha juntes i s'ajuntaran des de fins a juntaners per portar aquestes coses de desarrollo i treballar un poquetet per tot això. Llavors, volia saber si la persona que vagi a aquestes juntes si cobrarà els gastos de desplaçament, de dietes i de les hores en les que estigui treballant. Bé, diverses qüestions. Tradicionalment, este Ajuntament ha participat en projectes solidaris quan ha hagut qualsevol problema. Jo recordo que, si no recordo mal, quan el 2010 crec que va ser quan va haver un terratrèmol o alguna cosa així i l'Ajuntament va portar 1.000 euros